I el meu secret del Penedès és una mina d'aigua que hi ha al parc d'Olèrdola, al camí, al GR, que va des d'Olèrdola cap a Castellet, abans de la urbanització del mar, just passat la muntanya d'Olèrdola. És una mina d'aigua que van fer a principis del segle XX per passar una tuberia entre el fons de la Ceguera i una masia que hi ha a l'altra banda, a Canyelles. La Cogullada es diu, ara. Aquest és el meu secret. I el meu secret és que de Subirats es veu molt bé les vinyes, els colors i mig Penedès, perquè les vinyes hi ha molts colors i d'allà es veu molt bé el verd. I des del castell de Subirats. I ja està. Com a secret del Penedès us recomano salts d'aigua de Canaletes, hi ha el salt de la Maladona, el salt dels Cups i el salt dels Cargols. Us ho recomano, mig de les vinyes. Salut!